Hola, sóc la Judit Caminús, dietista integrativa de formació i el meu objectiu és ajudar les famílies a menjar millor. Avui us vull parlar del dejú. Dejú, què vol dir? No menjar. Perquè si tu t'hi pares a pensar, quantes vegades mengem al dia? Ens llevem i mengem. A mig matí, que tinc una miqueta de gana, tornem a menjar. Dinem. I igual berenem, perquè clar, els meus fills berenem, doncs ja bereno amb ells. I a més sopem. I igual algú es fa una lleteta amb pastes abans d'anar a dormir. De veritat cal fer això tots els dies de la vida? De veritat, jo tinc gana totes aquestes hores? Mira, el nostre sistema digestiu, la seva funció principal és gestionar els aliments que tu li dones. Per tant, si tu li dones aliments tot el rato, ell està ocupat tota l'estona fent la digestió, perquè és la seva prioritat número 1. Ara bé, unes altres funcions del sistema digestiu són la detoxificació i la reparació. Si jo deixo de donar-li aliments, ell pot detoxificar i pot reparar-se. Però clar, deixar de donar-li aliments no vol dir deixar de menjar 2 dies seguits, 3 dies seguits, no vol dir això. Vol dir, com a mínim, que jo de les 24 hores que té el dia, 12 hores menjo i 12 hores no menjo. Que si jo sopo a les 8 del vespre, doncs fins demà a les 8 del matí no puc esmorzar. I que, per tant, si sopo a les 10 del vespre, fins demà a les 10 del matí no puc esmorzar. I un cop estigui entrenada en això, igual puc no menjar 14 hores i menjar 10 hores. O igual algun dia a la setmana puc no menjar 16 hores i menjar 8 hores. Perquè si jo faig dejú en aquell temps, insisteixo, el meu sistema digestiu es pot autorreparar, pot detoxificar, pot fer autofàgia, que vol dir menjar-se cèl·lules dolentes. Pot baixar el perfil lipídic, que vol dir baixar colesterol dolent. Pot augmentar i millorar la seva sensibilitat a la insulina en quant a les gestions del sucre. I, sobretot, augmenta la seva flexibilitat metabòlica. Què vol dir? Que si jo li dono aliment, li dono hidrats, doncs menja hidrats. I si jo no li dono, no passa res, perquè ell pot tirar de les seves reserves energètiques. Si jo tota l'estona estic donant de menjar al cos, ell només s'alimenta del que li dono en aquell moment. Si li deixo de donar, ell pot tirar de reserva energètica. Llavors, us animo a plantejar-vos, de veritat, totes les vegades que mengem al dia, tenim gana? O podem deixar de menjar algunes hores seguides?